Conta el mite grec que Sísif pujava cada dia un cudol costera amunt i quan ja quasi estava al cim, el cudol redolava fins a la vall i havia de tornar a començar. El litoral valencià està patint un procés semblant. Les defenses naturals, davant la força de les ones i el vent, han anat minvant com a conseqüència de l'acció de l'home. La mar es menja les platges que es reomplin d'arena fins al següent temporal. Per Eulàlia Sant Jaume, catedràtica de Geografia Física de la Universitat de València, ara estem veient els resultats del que comença en els anys 60. De la urbanització de la costa, de l'extracció d'àrids en els barrancs i els rius, la canalització i impermeabilització de les desembocadures fluvials, de la construcció de passeigs marítims damunt de les dunes en l'arrossament de les dunes, de la construcció de xalets fins a la vora de la mar. Les dunes, part fonamental de l'estructura de protecció natural de la costa, han sigut eliminades per construir passeigs marítims d'obra. En un moment temporal el mar s'endú l'arena cap a la mar, però després, en moments de bonança, la mar torna l'arena a la platja i el vent transporta l'arena cap a les dunes d'altra volta. Vull dir que es mantenia un equilibri. Els espigons han demostrat la seva inutilitat. Eulàlia Sant Jaume es mostra pessimista. No hi ha una solució natural, ha de ser entròpica. La regeneració de la platja fins ara no s'han fet de la manera que a mi m'hauria agradat que es fes, és a dir, tenint en compte la platja emergida, però també la submergida. És a dir, fins ara s'abocaven els camions a la platja emergida, feien una platja molt bonica, recuperaven uns metres, però després la platja submergida continuava tenint una forta pendent en la qual cosa la ona trencava en molta energia en la vora de la mar i se'n tornava a emportar l'arena. La solució al problema té molts vessants i passa per una política mediambiental valenta. No donar més permisos per a fer ports esportius, sobretot, no donar massa permisos per a ampliació de ports comercials, deixar que la gent visca a una certa distància de la platja, perquè si no hi ha que gastar molts diners de tots els espanyols posant esculls o posant barreres a vivendes particulars o a coses particulars, i això ho paguem entre tots. Fer regeneracions de platja ben fetes, tenint en compte tot el que és el perfil de la platja, en material molt més gros que l'original, i posar els esculls que retindrien aquest material, aquesta regeneració feta, perquè no se n'aniria, les onades no s'emportarien el material. Els esculls artificials serien l'últim pas i permetrien retindre les nostres platges durant més temps.